El disseny de llums de Maricel l'ha creat Albert Faura. A cada funció hi treballen 3 tècnics de llums. Tenim 5 focus inalàmbrics per il·luminar el camarot des de dintre, que són aquests, que tenen imant i el podem enganxar per qualsevol punt de l'estructura del vaixell. Es fem servir per quan el seguit entra dintre el camarot o de guàrdia per quan hi ha canvis ràpids dintre del vaixell. Ara estem darrere del teló de fons de Maricel i podem veure aquests puntets d'aquí, que són les estrelles que surten a la funció. És un sistema que és una fibra òptica, que són aquests cables d'aquí. Bé, doncs bàsicament el que nosaltres controlem és la moto, que és aquest aparell d'aquí. La moto està connectada de tal manera que des del control d'il·luminació i nosaltres com a canoners la podem controlar. L'operador de taula, operadora, marca el tope d'intensitat i el color de cada escena. En canvi, nosaltres com a canoners marquem les entrades i sortides de cada escena. I ara estàs sol i em lamento com un gos.